Vale. Bueno, doncs jo vinc a explicar-vos com funcionen les notificacions electròniques i en concret les que fem servir nosaltres, que són les de procediment sancionador de trànsit. I espero que us interessi ja no només com a administració, sinó perquè, com a, evidentment vosaltres no, perquè tots som molt bons conductors, però podeu tenir algun amic que algun dia el notifiquem i pot ser notificat electrònicament. Perquè suposo que estem aquí com a Servei Català de Trànsit a parlar de notificacions electròniques? Doncs perquè el que ara estableix la llei de que s'ha de notificar electrònicament a nosaltres ja ens ho va marcar la reforma de la llei de seguretat viària del 2009. Va establir que en el termini d'un any, és a dir, a novembre del 2010, el que eren els procediments sancionadors de trànsit oberts per qualsevol administració s'havien de notificar a través d'una bústia electrònica, que això, bueno, ho deia com a través d'una direcció electrònica vial, que és un tema una mica confús i que a vegades no s'acaba d'entendre. Hi ha gent que creu que vol dir que t'envien un correu electrònic i no és que t'envien per correu electrònic. Per tant, vol dir procediment sancionador de trànsit, notificació electrònica. Quines són les administracions amb competències de trànsit? Doncs és la DGT per tot l'Estat i les dues comunitats que tenim traspassades aquestes competències, que seria Catalunya, el Servei Català de Trànsit i el Govern Basc. I a més, tots els ens locals que també tinguin notificacions de procediment sancionador de trànsit. Tant poden ser ajuntaments com diputacions. El que passa que per aquests establia que, mica en mica, depèn de la seva capacitat tecnològica i econòmica, els que, mica en mica, es anessin subscrivint a aquest sistema. Aquesta norma establia que per les persones físiques és voluntari, o sigui, qualsevol de nosaltres podem dir que volem rebre les notificacions de les que mai tindrem del procediment sancionador de trànsit, les podem rebre electrònicament. I en canvi, per les persones jurídiques, la llei establia que per les empreses que era obligatori. El que passa que els mateixos de la DGT van veure que així de cop i volta dir a tothom que si empresa et notifico electrònicament era molt agosarat. I aleshores ho van fent mica en mica, és a dir, quan una empresa va a matricular un vehicle o a canviar la titularitat, li diuen a partir d'ara dona'ns un correu electrònic i ara us explicaré com funciona, i a partir d'ara si mai tens una sanció et notificarem electrònicament. I la condició que cal tenir perquè això passi és que disposis d'un certificat digital, això és imprescindible per subscriure't al sistema. Per tant, hi ha una, i el que és important dir és que, com us deia, són totes les administracions, però tu no pots dir, vull que si mai circulo per Galícia i em multa la Guàrdia Civil i, per tant, la DGT m'ha de notificar, ho faci en paper i, en canvi, si la sanció és a Barcelona... No, quan tu entres en aquest sistema, qualsevol notificació de trànsit, passi on passi, o de l'Ajuntament o de qui sigui, dels ajuntaments que estan dins del sistema, la reps electrònicament. Si ets persona física i et dones de baixa, doncs et dones de baixa per tots. No pots dir per la DGT en paper i, en canvi, pel Servei Català de Trànsit electrònicament. No, és una única base de dades i, a més, aquesta base de dades la gestiona la DGT, no la gestionem nosaltres. Qui tenen allà els NIF i CIF de tota la gent que estan apuntats a aquest sistema és la Direcció General de Tráfico. Aleshores, jo ara com em subscric a les notificacions? Doncs, per exemple, ho podries fer a través de la nostra pàgina web. Tenim tota una sèrie de preguntes de com funciona, una mica per explicar això a la gent, i al final de tot trobaries un enllaç que diu et vols subscriure? Doncs et porta a la pàgina, evidentment, a la que abans era la OBT, a tràmit.gencat, cliques a subscriure a les notificacions electròniques i hauries d'omplir un formulari com aquest que veieu aquí, en el qual el punt bàsic seria aquest que us he apuntat amb una fletxeta, que seria que has de posar un correu electrònic. Això és obligat quan tu et subscrius, que marquis un correu electrònic. I aquest mateix formulari que tu omples ja t'avisa en aquest apartat que això que diem, que a vegades a la gent no li queda molt, que t'estàs subscrivint a totes les notificacions de totes les administracions pel que fa a les sancions de trànsit. Quan nosaltres rebem això, el que fem és enviar-ho a la DGT i la DGT pren nota de que aquella persona s'ha subscrit i ja quedes per tots apuntat. I qualsevol ciutadà també podria donar-se d'alta a través de la DGT i quedaria subscrit per nosaltres. També podries anar directament a aquesta pàgina i ho fas a través de la pàgina de la DGT. Ara, com és el procediment? Pues us l'explico. Tu ja estàs subscrit
I nosaltres, cada, el nostre programa, tot s'ha de dir també que això no ho fem manualment, sinó que tenim un programa de gestió de procediment sancionador molt potent, perquè penseu que és un programa que cada any li entren 1 milió d'expedients nous i els que arrossega. I, per tant, és tot molt automatitzat. Aquí, potser amb temes d'administració electrònica com a Servei Català de Trànsit anem una mica més avançats que la resta, però no perquè haguem volgut, sinó una mica obligats per les circumstàncies, perquè per moure tot el gruix d'expedients que es mou, tot està molt automatitzat. Aleshores, cada dia, quan s'ha d'enviar notificacions, el nostre programa genera les notificacions, la que sigui, un acord d'incoació, una resolució sancionadora, un requeriment del conductor, el que sigui, i fa una recerca al back office, evidentment no nosaltres, se'n va a la base de dades de l'ADEF, aquesta que us explicava, i mira, a veure, li hem d'enviar aquest senyor que té aquest NIF o aquesta empresa que té aquest CIF. Aquesta empresa està apuntada al sistema de notificacions electròniques. Si no està apuntada, aquella notificació la generem en paper i l'anem a portar a correus i surt en paper, amb correu certificat, evidentment. Si trobem que està dins d'aquest sistema, la notificació que generem és una notificació electrònica i utilitzem la plataforma corporativa Enotum. La portem a Enotum perquè sigui la persona notificada i Enotum el que fa és dipositar-la a la web Tràmits Gencat. I aleshores diu, i la persona com ho sap? Doncs, que les nostres notificacions es dipositen a Tràmits Gencat, però cada administració d'aquestes que us he explicat abans té la seva pròpia plataforma. La DGT en té una, l'Ajuntament de Barcelona té una, la Diputació en té una altra, cadascú té la seva pròpia, on penjar-ho. El que us deia, bueno, jo si m'ho pengen allà, però jo com ho sé? Doncs aquí és on juga el correu electrònic d'avís que us deia abans, que no vol dir que jo t'ho envio per correu, però jo t'enviaré un correu on et dic, et comunico que tens a la teva disposició a Tràmit Gencat una notificació del Servei Català de Trànsit, diu fins quin dia hi pots accedir, això és important, et donen 10 dies, des del dia que es diposita tens 10 dies per entrar-hi, i a més un enllaç, que és el que està aquí marcat, que tu cliques allà i ja vas directament al lloc on, un cop t'hagis identificat amb el certificat digital, doncs podràs accedir a aquella notificació. Aquest seria l'apartat de Tràmit Gencat, que es diu la meva carpeta, que és on tu pots trobar les notificacions. Veus, en aquest cas, entres amb el, aquí dius accedim al certificat digital, tu posaries el teu certificat, el programa et reconeixeria, aquí ens hem inventat, si veieu a dalt, el nom d'una persona, Pau Pi, em sembla, no ho sé, el nom que sigui, i aquesta persona aquí veuria tots els tràmits que fa amb la Generalitat, si ha fet algun tràmit, si ha obert bústies, i en l'apartat notificacions, doncs li sortiria la notificació que li hem enviat. La persona clicaria a sobre, li diria la vols acceptar o la vols rebutjar, el mateix que si tinguessis el carter davant amb la carta i l'acusament de rebut, què vol, rebutjar, l'accept, no, les signes, bueno, doncs seria aquí t'identifiques i veuries la notificació que nosaltres estem enviant. Evidentment, necessitem que el programa, i això ho fa Enotum, el mateix que faria el carter, el que us deia ara, l'acusament de rebut, el justificant de recepció. El programa Enotum genera aquest imprès que ells li diuen evidència del procés de notificació que ens certifica que aquesta notificació que el Servei Català de Trànsit va dipositar amb la data tal, doncs la persona hi ha accedit tal dia i ens diu el DNI de la persona perquè com s'ha identificat el programa ho sap veure i que l'ha acceptada aquest dia. Per tant, això seria un justificant dels que ens queda de notificació acceptada que llavors nosaltres anem al... Nosaltres, des del back office del nostre programa, va recollir aquest acusament de rebuda i el carreguem dins del nostre programa informàtic per si mai cal, davant de la persona, davant d'un jutge, davant de qui sigui, demostrar que, evidentment, aquella notificació es va lliurar. I en el cas de les notificacions que nosaltres hem enviat el correu d'avís a la persona i la persona han passat els 10 dies i no ha entrat a aquella notificació, doncs el programa genera aquest tipus d'acusament que també diu posar a disposició el dia tal, rebutjada, que seria al cap de 10 dies, rebutjada pel sistema Enotum. Per tant, el sistema ens està certificant que amb aquella notificació no va entrar ningú a mirar-la i a llegir-la.
quin és el problema de tot això, que hi ha les incidències de tipus tècnic, una mica el que parlàveu abans dels certificats digitals, que la gent rep aquest correu, vol entrar i llavors no la pot obrir. Doncs per què? Perquè resulta que has de tenir el navegador, que si és el Chrome ha de ser de la versió no sé què, no sé quina, i si és el no sé què, t'has d'haver descarregat el Java, que tingui present que OVT GenCat és una pàgina segura i que l'accés... És a dir, tècnicament és complex. Quan el ciutadà es troba amb qualsevol tipus de problema d'aquests, o truca al 012 i la tenen operadors dels que saben d'aquest tema, o obre una bústia de contacte que també va escalada als tècnics GSIT o després a nosaltres, i ja tenim doncs una sèrie de respostes tipus dient-li, miri, vagi a aquesta pàgina on veurà, perquè fins i tot Tràmit GenCat ha penjat una pàgina de, em sembla que li diuen requisits tècnics per accedir a les notificacions, i li diu, no, és que si vostè vol entrar en Chrome, tingui present que ha de ser la versió tal a la tal, si vostè vol entrar en Firefox, doncs tingui present que, és a dir, els explica en cada cas com ho han de fer, perquè és el que dèiem abans, hem de tenir en compte que els receptors són gent amb coneixements tecnològics que van del zero a molt alts. Tenint en compte això, que el principal problema que ens hem trobat és el dels certificats digitals, la mateixa web Tràmit GenCat va fer una evolució que era permetre l'accés amb contrasenya. Tot i que tu, quan t'has apuntat al sistema, ho has fet amb un certificat digital, com està comprovat que els certificats digitals generen tants problemes, quan tu reps una notificació pots dir vull accedir amb contrasenya, que es tracta d'una contrasenya d'un sol ús. Et diuen has d'omplir aquesta pantalla que veieu, has de posar, evidentment cal que quedi demostrat que tu ets la persona que tens dret a obrir, que és una notificació d'un procediment sancionador, tampoc podem posar un sistema d'accés que sigui molt senzill perquè ha de quedar garantia de que qui està entrant allà és qui toca, no qualsevol persona, no? Aleshores aquí et demana posa el CIF amb el qual està subscrit al sistema, quin correu electrònic vas posar en el moment que et vas donar d'alta, i si veuen que això coincideix, que per tant entenen que la persona que està intentant entrar ets tu, ets a qui havíem enviat la notificació, t'envien en el mòbil o si tu ho has posat en el correu electrònic una contrasenya, igual que quan fem tràmits per internet, tu la poses aquí, t'apareixen les notificacions que tens, dius vull entrar a aquesta notificació, que és la que m'acaben de dir que han dipositat, t'envien una segona contrasenya, tot això són contrasenyes que les pots utilitzar durant 30 minuts i prou, després hi ha aquell número que t'han donat, ja no serveix per res. Però amb això arribes al mateix que feies abans amb el certificat digital, si et funciona correctament entres i pots visualitzar la notificació que t'havien enviat. Per tant, el procediment d'una notificació electrònica, quina és? La notificació es diposita a la web Tràmit GenCat i en el mateix moment tu reps un correu electrònic que t'avisa, i el que no sé si us ho he dit abans és, i a més tu també pots posar en el sistema un telèfon mòbil, que t'arribi un SMS dient entra a tal lloc que el Servei Català de Trànsit t'ha dipositat una notificació. A partir d'aquí s'obre un període de 10 dies. Què pots fer en aquests 10 dies? Tu no fas cas pel que sigui i no hi entres, s'entén que has refusat la notificació, o tu sí que hi accedeixes i pots fer dues coses, dir l'accepto o la rebutjo. O sigui, tens aquestes tres opcions, però en qualsevol cas, un cop han passat els 10 dies, la notificació s'entén que ja s'ha fet la notificació i per tant continua el procediment. I a diferència de les notificacions per carta certificada, aquí no hi ha després una publicació en el DOC o en el BOE per acabar de completar la notificació, que tots sabem que de tota manera tampoc és una cosa gaire útil, però vaja, en aquest cas amb notificacions electròniques la llei diu que tampoc cal aquest segon pas. Per tant, passats 10 dies el procediment de notificació s'ha fet ja tal com estableix la llei i el procediment sancionador continua. Quins efectes jurídics té la notificació? Doncs exactament el mateix que si t'hagués vingut el carter a casa, t'ha donat aquella carta i t'ho has signat. Exactament el mateix, perquè a més tenim un certificat que ens fa el propi sistema en el qual ens està dient això mateix, si l'ha agafat o no l'ha agafat o no hi ha volgut entrar. I tant aquestes avisos que reps per correu electrònic o els SMS són evidentment un servei gratuït, això no es cobra. Tenint en compte tot això que us he explicat, quantes notificacions electròniques vam enviar des del Servei Català de Trànsit l'any passat? Doncs van ser 61.000,
839, de les quals acceptades van ser 44.000 i gent que no hi va arribar a entrar, per tant, serien un 19% de les que vam enviar. Semblen moltes, 61.000, però clar, és que nosaltres n'enviem notificacions al cap de l'any més d'un milió i mig. Per tant, les electròniques per percentatge són molt poquetes, són només un 4% de les notificacions que vam fer. Ara, quin és l'avantatge que tenen respecte a les de paper? Doncs tingueu present que les notificacions que enviem en paper, les que s'aconsegueixen lliurar al ciutadà, doncs són un 58%. Això tenint en compte, a més que penso que seria un altre cas de bona pràctica que portem a terme des del Servei Català de Trànsit, és que la llei diu que el domicili on tu has de notificar la gent és el domicili que consta al registre de vehicles i conductors de la DGT, és a dir, en el nostre cas a la Campana, no? Tots el que tenim allà. I, evidentment, tots sabem que canviem de casa i ens movem i ningú se'n va a la Campana a dir ara ja no visc allà, però clar, el dia que tinguis una sanció de trànsit i t'hagin de notificar, l'adreça que val és aquella. Sabent això i que la gent no ho canvia i aprofitant doncs, la possibilitat que dona la pica de que puguem connectar amb altres aplicatius, quan rebem d'una notificació que hem fet que ens diuen aquella persona, aquesta adreça és inexacta o aquesta persona que és desconeguda, a través de la pica mirem si aquella persona a l'agència tributària o al padró té alguna altra adreça coneguda. Si realment troba una altra adreça coneguda, li tornem a enviar aquella notificació a aquesta segona adreça i, realment, moltes vegades en aquesta segona adreça, perquè l'agència tributària no sé per què acostuma a saber l'adreça exacta de la gent, doncs en aquesta segona adreça el pots localitzar. Doncs fent tot això, tot i així, només podem localitzar en paper a un 58% de les persones. Un 23% és allò típic que van a casa dues vegades, et deixen l'avís i et diuen passar per l'oficina, però la gent no passa mai per l'oficina, o és desconegut en aquella adreça o és adreça inexacta. En canvi, amb les electròniques, com us he explicat abans, aquestes que hem enviat, doncs un 81% sí que arriben a saber la notificació. I són només un 19% els que no hi accedeixen. Per tant, vol dir que en les notificacions electròniques aconseguim un 23% més de lliurament. I tot i les bromes que la gent fa, home, no, millor que no et trobi trànsit. Bueno, doncs jo, evidentment, sé que tots vosaltres sabeu que això és una tonteria, que dius, no l'agafis i no la signis. És a dir, si tu t'envien una notificació, no la vols signar o no la vols recollir, si la reculls, en aquell mateix moment tens 20 dies per pagar amb descompte, tens dret a presentar al·legacions, tens dret a fer tot el que vulguis si senzillament no vas i no ho reculls, o es publicarà en el DOC, es publicarà en el BOE, no ho sabràs mai, i l'únic que et passarà és que al cap de mig any o 8 mesos t'embargaran el compte i no sabràs d'on venia el tema. O sigui que realment, com a ciutadà, t'interessa que et trobin, evidentment. Per tant, de cara per nosaltres com a Servei Català de Trànsit, quins avantatges té el sistema? Doncs que hem aconseguit augmentar un 23% el lliurament de les notificacions. D'altra banda, la reducció de terminis. Com heu vist amb aquest sistema, al cap de 10 dies o és lliurada o no és lliurada, però ja el tràmit de notificació s'ha acabat. Amb les notificacions en paper, el cartell ha d'anar dues vegades, si no et trobes, 7 dies que tu tens dret a anar-ho a buscar a l'oficina de Correus, la publicació al DOC, tot això ens allarga molt els terminis de notificació. Per nosaltres també és un estalvi molt important de costos, és a dir, el tenim l'empresa que ens imprimeix les notificacions, això són més notificacions que hauríem d'imprimir, evidentment el que paguem a Correus. Després també tenim que anar a buscar a Correus els justificants de les recepcions en paper quan tornen i tenim un altre contracte amb una empresa que s'encarrega d'escanejar-los i enviar-los perquè els puguem introduir dins del sistema. Per tant, és molt, molt import de costos. I respecte als ciutadans, evidentment, doncs no s'han de desplaçar enlloc. El ciutadà que utilitza aquest sistema entra, veu la notificació, no s'ha hagut de moure ni ha hagut d'anar enlloc. I a més, l'avantatge que tenen és que les notificacions electròniques, quan aquí en veuríem un exemple, quan et diu, t'explica, miri, vostè té dret, per exemple, a identificar, si no era vostè el que conduïa aquell dia, digui'ns qui era el que conduïa, doncs
Aquí, en aquella notificació electrònica, si cliquen aquí, hi ha l'enllaç directament a l'apartat de tràmit electrònic perquè pugui identificar la persona que conduïa. Si li diu i pot formular, si no està d'acord, pot formular al·legacions, doncs clica aquí i va directament al tràmit electrònic de presentació d'al·legacions. I si diu i té, pot pagar per internet, doncs si clica aquí ja se'n va directament, l'enllaça directament amb el tràmit electrònic de pagament de la sanció. Per tant, li estem posant molt més fàcil perquè pugui realitzar tots aquests tràmits. I em sembla que amb això, no sé si anem molt ràpid, però crec que amb això ja hauria acabat.